Good morning, Nacho. Trento, what can we say about the game? I can just say, like, it's an important game for us, obviously. Like, we come from a loss at home in EuroCup, from another one in Paris. So we'll try, like, to get another win in our goal for being, like, in the top positions of the group. And right now to find, like, our identity and recover our good feelings on the court. So we'll approach the game, like, very seriously. And we go with all of our energy to bring the win home. Hi, alguna pregunta en català, lògicament. No és un partit normal. Ens ha passat una circumstància que forma part del catàleg de coses que poden passar a l'esport, però que no és corrent, que és canviar d'entrenador amb el partit començat, no? Com està el vestidor? Com afronteu aquest partit? Bueno, doncs, òbviament és una situació dura, perquè ningú voldria estar, doncs, en les últimes setmanes que portem a l'equip, i és una pena, doncs, tot el que ha passat, sobretot perquè, doncs, sabem que no és per una falta de feina, ni per una falta d'entrenament, ni per una falta de professionalitat, ni per part de l'equip, jo crec, ni per part de Libon, en aquest cas, no? Però sí que és veritat, doncs, que vivim en un món de l'esport que al final és resultadista, i hi ha blancs o negres, no? I al final, doncs, portem molts partits estant molt, molt a prop, però no hi arribem. Entenc que de vegades s'han de prendre decisions, i a partir d'aquí, doncs, aquesta decisió està presa, i intentarem aixecar això com sigui, no? Intentarem, doncs, que aquest canvi ens porti noves energies, intentarem, doncs, aixecar l'ànim de l'equip, intentarem, doncs, a veure si ajustant quatre coses podem recuperar una mica aquesta alegria i aquesta competitivitat que l'equip ha demostrat durant molts minuts aquesta temporada, però que ens ha costat, doncs, rematar, no? Finalitzar, doncs, tots aquests partits. A partir d'aquí, doncs, comencem amb una prova fora de casa, comencem amb una prova a Trento, que encara que sabem que ara mateix l'objectiu principal de l'equip, doncs, és recuperar aquestes sensacions a la CB, que és on estem patint més. L'Eurocup també és una competició molt important per nosaltres, i sobretot amb l'objectiu que tenim, que és quedar en les posicions de dalt del grup, no? Així que és una bona prova. L'equip, sens dubte, està molt, molt motivat. Jo crec que molta gent amb moltes ganes. Vam sortir, no t'enganyaré, ferits dissabte a la nit. I, doncs, aquesta és la primera oportunitat que tenim, doncs, per curar aquestes ferides i recuperar-nos i començar a gaudir de l'esport que estimem i del joc que estimem i que sabem que som capaços de fer. Una mica has desenvolupat molts conceptes en aquesta resposta, però abundo, eh? No és el mateix anar a jugar a bàsquet, per bé que és una feina i que és la vostra professió, que d'altres ocupacions. Vosaltres necessiteu, doncs, la confiança, el gaudi, i ho estàs mencionant tu, no? I és la feina, una miqueta, a banda de la responsabilitat, dels sistemes, d'esforçar-se, que això ja ho heu fet darrerament, que ara igual toca, no? Tornar a recuperar aquestes sensacions que no són senzilles, a vegades. Sí, al final, doncs, moltes vegades en l'esport es parla molt de les coses bastant tangibles, no? Doncs, no? De l'energia, de la teva capacitat atlètica, doncs, de la teva habilitat amb la pilota, de la teva tècnica, es parla fins i tot de la tàctica, però hi ha un aspecte importantíssim, i jo, doncs, ho he pogut comprovar durant els meus anys de carrera, que és l'aspecte mental i l'aspecte anímic i l'aspecte de confiança de l'equip, no? I potser en aquest aspecte és on hem estat, doncs, més justets aquesta temporada i sobretot, doncs, les últimes setmanes. Aquests aspectes són els que hem de millorar quan abans, i tu, doncs, de seguida pots veure un equip, quan un equip s'ho passa bé, quan un equip somriu, quan un equip celebra, quan un equip vibra amb qualsevol acció, ofensiva, defensiva, de vegades amb un bon passe, de vegades en tocar una pilota, en fer un tap, en treure una bola de l'aro, en fer el musso al tute, doncs amb qualsevol cosa d'aquestes, quan l'equip vibra fent tot això, és quan les coses bones comencen a passar i es comencen a, doncs, a encadenar una darrere l'altra, no? I és quan l'equip després, doncs, doncs, té èxit. Volem recuperar aquesta sensació. Merci, Nacho. It would be a team that really physical team with good American players and how I say before a team that they have like 4, 3, 5 players that they play really strong, really tough going to the basket. Also some Italian guys that they know how to play. So sure it will be a difficult team, difficult game at home and on the road. So we try to go there and try to compete to get the game.
Bé, Paco, voy a preguntes en català. No estan sent uns dies normals. El partit sí que serà un partit, com tots, però hi ha hagut una circumstància que és una circumstància major que no sé com esteu vivint i amb quina predisposició, amb quina situació va l'equip a Itàlia. Bueno, la predisposició, suposo que tothom voldrà donar el màxim, com tothom, no? Jo crec que al final la nostra feina és treballar, la nostra feina és intentar donar el màxim i aquesta circumstància que han passat en aquestes darrers hores, dies, doncs són circumstàncies que poden passar al esport professional, hem d'acceptar-ho i hem d'afrontar la situació doncs, amb la màxima confiança, amb la màxima ambició. No? Esperem que, bueno, de vegades els canvis són bons, no sabem si ho seran o no, però el que hem de fer és intentar que sigui bo. No? Bueno, ara el Nacho, que ja no és un nou vingut i que és un jugador amb experiència, parlava molt d'un terme que tu acabes de mencionar, que és la confiança. T'he de demanar, quasi com a exjugador, també, Paco, no? Com s'arriba a obrir aquest elixir quan un equip que fa moltes coses bé no para de perdre, que és el que us està passant, no? Com es fa? Ho has dit la setmana passada, seguir pica pedra, està clar que al final no és l'únic solució, no? Perquè de vegades tens que picar pedra d'una manera diferent, no? O tens que intentar canviar alguna cosa, o tens que bueno, confiar i pensar en que hem sigut jugadors tots, hem sigut un bon equip tots i hem fet grans partits tots i no són tan dolents. S'ha d'estar claríssim. Això és algo que tots ho saben. El que passa és que una vegada estàs a la pista, tot això s'oblida i estàs en la immediatès. Però sobretot el que t'arriba és el passat. No t'arriba al futur, no penses en res més. Penses en el present, però també penses en el passat. I el que tinc que intentar és pensar només en el present. Estar a la pista i fer les coses que són. Que és difícil, sí. Que és un treball complicat, sí. Però els jugadors tenen que donar, i nosaltres com a entrenadors també tenim que intentar ajudar-los perquè això sigui, no? Pensar només en el agora, no? Que es diu moltes vegades, però és així. Si penses en que venim d'on venim, doncs quan arribes al port a la part final del partit, doncs pot passar el que va passar, no? Com va passar contra Baskonia, com va passar contra Manresa. I és això. Si estigués en una altra dinàmica, haguéssim guanyat aquests dos partits i segurament molts més. Però, bueno, és una feina de tots, del grup, de l'equip i del staff i dels jugadors individualment, no? D'intentar pensar que és bàsquet. És bàsquet, no més que bàsquet. Pregunto també pel rival en català. Trento és un equip de jugadors amb capacitats individuals. No li estan anant bé les coses a Eurocup fins ara, però és un equip que pot fer moltes coses a la pista. Sí, tenen jugadors que són molt complicats de defensar, no? Des de Reynolds, que és un anotador que pot tirar 10 triples en un partit, 12 triples en un partit, Caroline, un jugador superfísic que pot jugar al 4, al 3, a vegades pot jugar al 5, molt petit però amb una molta intensitat, a l'estil Moneke, no? Un estil Moneke, i després jugadors que acompanyen, no? Bradford, una qualitat també molt bona, després els jugadors italians, Flacciatori, que acompanyen, no? Bueno, és un equip que com a Itàlia sol passar, està molt fet al voltant dels jugadors americans i són la clau, són bastant clau, no? Però no tens que menysprear el reste, no? O sigui que, bueno, serà un partit complicat, però com tu dius, bueno, pensar molt, molt bé en els jugadors, com són, saber les seves qualitats perquè són pues, clau, no? No és un equip que si jugui supercoral, i és més d'accions individuals, encara que bueno, està clar que si van guanyant i tenen les coses positives, doncs això es afavorirà. Gràcies, Paco. Gràcies. Molt bé.